Reusencs i reusenques, bon vespre. Començaré dient el mateix que quan em va ser atorgada la medalla de la ciutat l'any 2011. Entenc jo que tant aquest guardó com el que se'm concedeix avui és la manera que té el nostre ajuntament de reconèixer, en aquest cas, a través de la meva persona, la tasca de tot de reusencs i de reusenques que mai no hem treballat a Reus, que sempre el nostre desplegament professional ha estat fora de Reus i del seu radi immediat d'acció. En aquest sentit, el meu únic lligam fix amb la meva ciutat, o la nostra ciutat, la ciutat de Reus, ha estat pràcticament de sempre el centre de lectura, un compromís i alhora també una dedicació professional, no retribuïda, en el cas del centre de lectura, i en el qual centre doncs, és que he estat director de la biblioteca, he estat vocal de relacions institucionals i, a més, el 2011 també se'm va atorgar el títol de soci d'honor del centre de lectura. El centre de lectura ha estat, és, per a molts de nosaltres, la universitat alternativa i complementària, imprescindible, doncs, en aquest sentit. Dit això, doncs bé, com a filòleg, practicant això el meu ofici, he presentat, he prologat, he ressenyat, he estudiat, he publicat tot d'obres de gent de Reus. I alhora també, doncs, en relació sempre amb Reus, he exhumat i publicat textos de figures tan importants de la cultura del nostre país com són Pompeu Fabra, Eugeni d'Ors i Josep Maria Capdevila, que doncs, va estar casat amb una reusenca, la senyora Dolors Pujol Solanelles, durant molts anys la bibliotecària del centre de lectura. Els meus anys alemanys. En l'exercici de la meva professió, del 1976 al 1980, vaig treballar de lector d'espanyol i de català a la Universitat de Ratisbona. I durant el semestre d'estiu de 2001 vaig treballar com a professor invitat a la Universitat de Münster. Bé, aleshores, dues notes amables, paperassa burocràtica, acadèmica, però jo en aquests quatre anys i mig doncs, de treballar en universitats alemanyes sempre he continuat sent algú de Reus. Només que això sí, pronunciat a l'Alemanya, perquè doncs, eu en alemany es pronuncia oi. I aleshores, doncs, bé, a l'hora d'anar i de fer paperassa i de dir-ho, sobretot de via veu, doncs, jo passava a ser algú de Reus i, per tant, doncs, un Reuser, que és la manera de dir en alemany, un reusenc. Encara una altra nota humorística. Al final dels anys 70 jo baixava d'Alemanya, de Ratisbona, a passar les vacances amb els pares aquí a Reus, anava amb un cotxe, matrícula alemanya. Aleshores, doncs, bé, la matrícula era la inicial del lloc on tenia matriculat el cotxe, la ciutat de Ratisbona, en alemany Regensburg, doncs duia una R. I quan arribava aquí em permetia la broma de dir que jo era l'únic ganxet que podia anar pel món amb una matrícula de Reus i no amb la T de Tarragona. I a propòsit de Tarragona també, de vegades en els medis universitaris en què jo m'he mogut sempre m'he trobat algun col·lega que deliberadament o doncs, per descuit m'ha parlat de la Universitat de Tarragona. L'he hagut de tallar en sec. No hi ha cap Universitat de Tarragona. No existeix la Universitat de Tarragona. El que hi ha és la Universitat Rovira i Virgili, amb seu en part a Tarragona, en part a Reus, i en delegacions a Vilafranca del Penedès, al Vendrell i a Tortosa. Per tant, aleshores, la universitat es diu Rovira i Virgili. De la mateixa manera, posem per cas que a Nord-Amèrica, a Baltimore, no existeix la Universitat de Baltimore. Existeix la Johns Hopkins University, que és a Baltimore, però que es diu Johns Hopkins. Bé, doncs, semblantment això. Encara una altra nota, aquesta més, diríem, de tipus històric. El 1878, un oncle de la meva àvia i de la seva germana, la meva tia àvia,
va comprar-li a la senyora Cornet una caseta situada al carrer de Sant Vicenç número 4 de Reus. La va comprar aquesta caseta la senyora Cornet i el seu fill, que de nom de fons es deia Antoni i de primer cognom es deia Gaudí. Aleshores, aquesta caseta va passar d'aquell oncle a la seva segona neboda, la meva tia àvia, de la meva tia àvia va passar a mon pare i de mon pare ha passat a mi. De manera que jo m'he acabat doncs, convertint, a banda resident de pràcticament tota la vida, en el propietari de la caseta on molt probablement va néixer Antoni Gaudí. Dit això, aleshores també, i a propòsit d'aquestes polèmiques de campanar que de vegades s'han suscitat sobre, a veure, vull dir, no hi ha manera d'esbrinar si l'infantament de Gaudí, el fet biològic, va tenir lloc en aquesta caseta del carrer de Sant Vicenç o va tenir lloc al Mas de la Calderera de Riudoms, o aneu a saber si no va tenir lloc l'infantament en qüestió entre Riudoms i Reus sota un avellaner. Això no té cap importància. Allò que compta és el fet que a casa, a la família, hem conservat l'escriptura notarial de compra-venda d'aquesta caseta, en la qual l'escriptura notarial de 1878 queda claríssim que a tota mena d'efectes burocràtics, legals, administratius, jurídics, Antoni Gaudí Cornet era natural de Reus. Aleshores, acabo amb els agraïments. A veure, primer de tot, doncs, també agraïment a la meva muller, la Joana. Les nostres vides no sempre han transcorregut en sincronia ni paral·lelament, però tot plegat i comptat i debatut fa més de 50 anys que fem camí plegats, la Joana i jo. Per tant, doncs, primera doncs, mostra d'agraïment. Després també, òbviament, mostra d'agraïment als dos consistoris anteriors que m'han concedit doncs, aquests dos guardons, el doncs, presidit com a alcalde pel senyor Lluís Miquel Pérez, el presidit com a alcalde pel senyor Carles Pellicer, i també els meus millors desitjos i vots per aquest nou consistori que, com qui diu, just acaba d'estrenar-se, comptant per primera vegada doncs, amb una dona, la doctora Sandra Guaita, com a alcaldessa. I, dit això, encara una darrera postil·la que jo voldria que no s'entengués irònicament, sinó que la dic sincerament, perquè les coses són com són. En el ple del 24 de març, que doncs, el consistori va decidir atorgar-me aquesta distinció, que tant m'honora, va haver-hi tres regidors que s'hi van oposar frontalment. Eren els tres regidors de Ciudadanos. Els dono també sincerament les gràcies. Per què? Doncs perquè amb la seva actitud, que jo respecto, allò que van fer va ser demostrar per enèsima vegada que no hi ha millor ratificació que la reprovació per obra de segons qui. O dit més col·loquialment, el millor elogi és l'insult en boca de segons qui. Per tant, Ciudadanos d'Espanya, vayan ustedes con Dios. Bueno, a veure, doncs això, i aleshores, visca Reus i sobretot visca el reusenquisme.